Estem reclamant que aquest govern, que durant 4 anys només ha fet que retallades, va ser el primer en fer les retallades i pel que estem veient vol ser el darrer en fer el retorn dels drets laborals que ens han arrabassat. Estem veient com a totes les administracions públiques de l'Estat i com a totes les administracions públiques de Catalunya s'estan recuperant aquests drets laborals i veiem que aquest govern el problema és d'ADN. Té un ADN amb una gran tisora i no sap fer altra cosa. Poden fer-ho. Malgrat estar en funcions, com diuen ells, estan fent reestructuracions a departaments i estan fent actuacions molt grans. Poden fer-ho, està amb la seva disponibilitat fer-ho. Els hi estem demanant que mostrin la seva voluntat i que concretin, però és que no saben fer altra cosa. Durant 4 anys, la gestió econòmica que ha fet ha estat nefasta. Malgrat ser els campions de les retallades, el dèficit de la Generalitat ha augmentat un 25%. Han estat uns pèssims gestors econòmics, no tenen excusa per no pagar els treballadors. El problema és que els treballadors hem estat la seva última prioritat. És un problema de prioritats. I els treballadors, per ells, hem estat la seva última prioritat. Veiem que fins l'últim dia aquests senyors no sabran fer altra cosa. Esperem que aquest divendres a la mesa de negociació ens demostrin que inflexionen i que per fi respecten els treballadors que han salvat els serveis públics a Catalunya. Nosaltres avui entregarem una carta al president amb les nostres reivindicacions perquè el divendres a la mesa de negociació es pugui negociar i dur-les a terme. Però avui també hem convocat aquí a tots els grups parlamentaris per entregar-los la mateixa carta i demanar-los que instin una resolució parlamentària perquè ens tornin els drets arrabassats al 2012. Ens han confirmat ja quasi tots els grups que avui vindran i, per tant, si tots els grups del Parlament venen avui i estan d'acord, hi haurà una decisió majoritària del Parlament per recuperar els nostres drets. Per tant, crec que el govern no tindrà una altra solució que haver d'aplicar-ho.